Comencem. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí, benvinguts, benvingudes, sobretot els que esteu interessats, a tots aquells estudiants que esteu interessats en el sector turístic i de la gestió hotelera. Mentre la gent es va afegint, ens anem presentant. Jo mateixa soc Maria Noguera, soc la directora de Turisme i Direcció Hotelera, que és on es fan tots els estudis de grau, màsters i doctorats de la Universitat Autònoma de Barcelona, i a la sessió d'ara us explicarem un dels graus que fem, que és el grau de Direcció Hotelera. Per fer-ho m'ajudaran, perquè crec que una imatge i una experiència real valen més que 1000 paraules que jo us pugui dir. M'acompanyarà la Beatriz Santolalla, que és la coordinadora del grau de Direcció Hotelera, que m'ajudarà a explicar-vos què fem i com ho fem. I agraeixo, però molt, molt sincerament, a la Jana Reig, que és una exalumna que ja està en el món professional i la tenim a les Illes Caiman, per tant, li agraeixo molt perquè són les 6 del dematí allà i, per tant, ha fet un esforç per ser aquí avui amb nosaltres i poder-vos explicar. Jana, benvinguda. Gràcies. Sempre m'agrada veure't, encara que sigui a la distància. Encara me'n recordo quan estaves al workshop que farem la setmana vinent dient no sé què fer, no sé què fer, i alhora no sé què fer, perquè m'han ofert tantes coses que ara no sé a què dir que sí. Sí, era just abans de venir cap aquí. Veus? Encara recordo aquella alumna i ara ja tota una professional. Per tant, moltes gràcies per ser aquí i compartir la teva experiència. I també agraeixo molt a la Natàlia i a la Marina, que són alumnes de tercer i de quart, que estan fent el grau i que espero que ens ajudin també explicant la seva experiència de què és el que fan elles a la titulació i què és el que fem tots nosaltres. Per tant, si us sembla, el que farem és fer una presentació. Per tant, us compartiré amb tots vosaltres una presentació dels estudis de direcció hotelera i entre tots anirem participant. Us insto, els que us aneu incorporant, si teniu alguna pregunta, que la feu, i que si voleu a través del xat o la podeu fer directament i us anirem contestant. Marina, Natàlia, si vosaltres voleu anar mirant, si fan alguna pregunta i la podeu també anar avançant o me la dieu i la compartim entre tots, jo crec que això és el que realment aportarà valor a tota aquesta presentació que fem. Primer de tot, tots els que esteu aquí, felicitats perquè us agrada un sector com és el sector de l'allotjament i de la restauració. Forma part del sector turístic, un sector turístic que ha estat, com sempre, en boca de molta gent, sobretot per la pandèmia, i ara parlant amb tots els professionals és un sector actiu, és un sector proactiu que s'ha recuperat totalment i que realment està buscant professionals i està buscant professionals de talent aquí i fora. Per desgràcia, els nostres talents a vegades se'ns fuguen, com la Jana, però la recuperarem aviat i segur que la tornarem a tenir per aquí ben aviat. Per tant, us explicarem què és el que fem i com ho fem. Per tant, primer de tot, felicitats perquè us interessa un món i un sector amb molta projecció i realment molt actiu, molt flexible i que realment, en definitiva, és el que ens agrada. Quan anem a treballar podem estudiar 4 anys, però evidentment hem de treballar en aquest sector i per tant ens ha d'agradar. La segona pregunta que ens podem fer és: ens agrada el grau en direcció hotelera, per què a la Universitat Autònoma de Barcelona? Primer de tot perquè el grau de direcció hotelera és l'única universitat que ofereix un grau exclusiu en direcció hotelera. La resta són graus de turisme amb especialitzacions en direcció hotelera. Nosaltres, a la UAB, hem fet la xerrada a les 10,
També oferim graus de turisme i graus de turisme en anglès, però aquest és un grau molt especialitzat, és un grau molt pràctic i, per tant, molt experiencial, que és el que ens interessa. És a dir, que aprengueu a fer les coses fent-les. Per tant, que sigueu bons gestors, que sigueu bons directors i per ser això, doncs, evidentment, us proporcionem un entorn en el qual us pugueu desenvolupar. La Universitat Autònoma és, a més, la universitat és la primera universitat a nivell espanyol, és la primera universitat a Espanya. Això vol dir que som perfectes? No, això vol dir que fem les coses bé i, bueno, doncs que les fem, intentem fer-les bé i intentem fer-les una mica millor que els altres i, per tant, doncs, de moment ens n'anem sortint. Però sempre que us digui som els millors, la realitat és que sempre has d'intentar anar millorant i em fa molta gràcia perquè quan tenim exalumnes, els que vam tenir ahir, abans d'ahir, ens deien però això no ho teníeu, això de poder fer en una assignatura i marxar una setmana tot pagat, per exemple, aquest any a Àustria, a Bèlgica o a Finlàndia, la Jana segur que s'hi hagués apuntat, això no ho teníeu. No, doncs, evidentment, són coses que van evolucionant i anem canviant metodologies i anem fent coses diferents, no? Per tant, evidentment, s'ha de continuar avançant. És la universitat que més intercanvis internacionals té. Si vols marxar a fer un semestre o un any en una universitat estrangera, doncs hi ha acords amb tots els països europeus i amb la resta del món. És a dir, tenim acords des de França, Alemanya, Àustria, Finlàndia, Irlanda, fins a Estats Units, Xile, Brasil, Canadà, Austràlia. Per tant, realment és una de les universitats que més possibilitats, a part de pràctiques nacionals i internacionals, que després crec que la Natàlia o la Marina ens explicaran la seva experiència de pràctiques i, per tant, aquí el bo de les pràctiques a direcció hotelera és que les pots fer al costat de casa o les pots fer a l'altra punta del món, Illes Caimán, per exemple. Jana? Per tant, l'important també és la inserció. Realment, les competències que donen aquests graus et permeten tenir una feina o et permeten en aquest sector o les competències també et permeten treballar en sectors de comerç internacional, de màrqueting, de promoció i, evidentment, relacionats amb el sector turístic. Per tant, jo crec que això és molt important. Com us he dit, és l'única universitat que ofereix un grau de direcció hotelera. A més, si voleu, doncs amb això podríeu tenir la possibilitat també de fer el grau en turisme en 5 anys, però jo sempre dic que 2 títols del mateix nivell, si feu el grau de direcció hotelera, després feu un màster, que és un nivell superior, i això sí que us aportarà valor. Professorat especialitzat, professorat que està en actiu. En els darrers cursos teniu professorat que està treballant en el sector i que aporta la seva experiència a les aules i a les classes. A part de que ara us explicaran, la formació de direcció hotelera és una formació dual. Què vol dir això? Doncs experiencial. I a partir de segon hi ha un hotel-escola a la pròpia Universitat Autònoma i en la qual tu fas 5 setmanes de classe i 5 setmanes a l'aula i 5 setmanes a l'hotel, veient cada un dels departaments, sabent què és el que has de fer a cada un, perquè el dia de demà tu puguis gestionar i puguis dirigir aquells departaments. Les titulacions, totes les titulacions que oferim de grau són en horari de matí, fem tants grups com sigui necessari i les titulacions tenen 4 anys. Oferim 90 places. Per tant, tens la possibilitat d'accedir a aquests estudis sense problemes i en horari de matí. Com podem accedir? Que això suposo que tots els que esteu aquí sou de segon de batxillerat i el que us interessa és molt bé, m'interessa el grau de direcció hotelera, què puc fer per entrar-hi? Doncs podeu accedir des de qualsevol batxillerat i des de cicles formatius podeu tenir crèdits reconeguts fins a un curs. Si algú d'aquí ha fet un cicle i li interessa comentar, li interessa o té algun dubte, que ho comenti. Aleshores, què més? Quina informació? Batxillerats. Doncs podeu accedir des de qualsevol batxillerat. Els més comuns, per exemple, Natàlia, Marina, expliqueu-nos la vostra experiència. De quin batxillerat
accediu i si els companys que venen d'uns altres han tingut algun problema o alguna cosa que vulgueu comentar. Bueno, jo vinc del batxillerat social, però hi ha molta gent a la meva classe que ve de tots els batxillerats, des del humanístic fins hi ha companys que venien d'una enginyeria i gent que potser no se li donaven bé els números, com a mi, per exemple, però és una carrera que és tan enfocada al sector que tot el que siguin, per exemple, finances o estadística, s'entén perfectament perquè com et motiva a tenir és algo molt exemplificat, és molt senzill d'entendre. O sigui que jo crec que no hi ha cap problema si vens del batxillerat humanístic, si vens del batxillerat social, si vens del tecnològic. És tot, s'entén molt bé, t'ho expliquen molt bé i és una forma d'entendre les coses molt exemplificada amb el sector i molt senzilla en aquest aspecte. Gràcies, Natàlia. Tu, Marina, també has fet el batxillerat social, en aquest cas? Sí, jo també vinc del batxillerat social i sí que és veritat que a la meva classe hi ha gent que ve de tots els batxillerats, inclús del científic, artístic, o sigui, de tots. I també hi ha molta gent que ha fet cicles relacionats o inclús que no estan relacionats amb direcció hotelera, però sí amb el turisme i tal. I, o sigui, estic molt d'acord amb el que diu la Natàlia, que si us fan molta por els números i tal, que no heu de tenir cap problema perquè posen moltes facilitats i si t'agrada, o sigui, no hi ha cap problema. Per això no hi ha problema. Realment, ara potser ens estem espantant que hi ha una assignatura a cada curs numèrica. Teniu assignatures d'idiomes, ara les veurem, no? Vull dir que, per tant, suposo que a qui li agradi els números haurà de dedicar més estona a la resta d'assignatures, o suposo que el bo que té que sigui una titulació pluridisciplinar és que si se't dona bé molt bé una cosa hi hauràs de dedicar menys temps, no? La Jana no sé de quin batxillerat, ja no sé ni si se'n recorda. Jo també vinc del social. Bueno, doncs, estem tots mira, aquí. Ho veus? Exacte, hem fet un clúster, un grup de similars. Doncs, bueno, realment el batxillerat social és un batxillerat que té una mica de tot, té una mica d'empresa, o té una mica d'economia, i té una mica de geografia, té una mica, i per tant, realment, d'altres assignatures que donen peu a aquestes carreres que són d'àmbit social. Per tant, dit això, veureu que es pot accedir per això des de qualsevol. Quina és la nota d'accés? La nota d'accés és un 5. Això vol dir que només aprovant el batxillerat i fent la selectivitat, la part comuna, doncs seria suficient. No sé, Natàlia, perquè ja a la Jana no li pregunto que ni se'n recorda. Natàlia, Marina, vosaltres veu fer la fase general, veu triar alguna específica. Jo us recomano que ja que heu arribat fins aquí, doncs feu l'específica perquè, mira, tenir l'opció de tenir més d'un 10 no es té sempre, però no sé, l'experiència, què? Què veu fer vosaltres, Natàlia o Marina? Jo vaig fer l'específica també perquè és que vaig pensar el mateix que acabes de dir, que un cop em posava amb la selectivitat dic, doncs aprofito, m'ho trec tot i aconsegueixo treure més nota perquè jo no tenia sempre... Sí que sabia que volia aquest sector, contactar amb la gent, però no ho tenia 100% clar. Aleshores era com, prefereixo treure nota i assegurar-lo que no quedar-me només amb les genèriques i treure una nota bàsica i ja està. O sigui que un cop has fet el batxillerat, que per mi és el més difícil, la selectivitat ja és l'últim pas. Per tant, hi ha vida, no?, després del batxillerat. Sí, existeix. Bueno, doncs sempre donem esperança als futurs alumnes. Marina, tu també vas fer específiques? Sí, jo també ho vaig fer. O sigui, jo tenia molt clar que volia fer aquesta carrera, sabia que la nota era un 5, però encara i així el mateix. Vaig dir, ja que ho fas, fes-ho tot i acaba-ho. I molt contenta, la veritat. Molt bé, doncs ja teniu, heu vist una mica l'experiència real d'algú que ho ha fet fa poc. Si hi ha algú de cicles formatius, doncs sapigueu que hi ha cicles que reconeixen crèdits fins a un curs, com us he dit, tota la informació està a la web. Molt bé, una altra de les raons per fer aquesta carrera a la Universitat Autònoma, evidentment,
encara que sigui l'únic lloc on es faci, és que mirem realment que les metodologies que apliquem siguin metodologies que siguin experiencials. Això ara us ho explicarà la Beatriz després i la Natàlia, i la Marina, i també la Jana, si vol participar, si se'n recorda, no? Doncs, bàsicament, per què? Perquè mirem de no només fer les classes, és a dir, classes convencionals en fareu, tampoc no us hem d'enganyar. Per què? Perquè proporcionen uns coneixements també que són necessaris després pel desenvolupament posterior, però mirem de que siguin pràctiques, de que siguin experiencials. Per tant, mirem de donar-vos competències lingüístiques, ara ho veurem, oferim 4 llengües estrangeres, anglès, francès, alemany i xinès. Entre primer i tercer podeu triar entre anglès, francès i alemany. Per tant, i totes elles sortiu amb un nivell acreditat, és a dir, amb un títol oficial. Per què? Perquè els idiomes els fa professorat de l'escola oficial del Servei de Llengües de l'OAB, que és com les escoles oficials d'idiomes. Per tant, quan arribeu a tercer, mínim, doncs heu d'assolir un B2, un forts, en funció del nivell amb el que hàgiu entrat, podeu arribar a assolir un C1, un advanced, en el cas de l'anglès. I de la resta, doncs, un nivell upper intermediate, vull dir, en el cas de la resta de llengües. Però l'important és que mirem que a les assignatures de màrqueting, a les assignatures de congressos, a les assignatures anar posant metodologies i experiències més enllà de les aules. Per exemple, aquest any estem fent 3 estades internacionals curtes totalment finançades, és a dir, busquem finançament, no només que pugueu marxar un semestre o un any, sinó que dintre del curs pugueu anar a viure experiències. Hem fet un projecte a Bèlgica, un projecte de turisme de luxe en Finlàndia, hem fet un projecte a Àustria sobre competències emprenedores. Em sembla que cap de ni la Natàlia ni la Marina, però la Natàlia potser ens pot explicar, perquè segur que li ha sentit a l'Ester, no?, les competències. Doncs mira, si ho vols explicar, més o menys, si no ho explico jo, és per canviar. Sí. Jo, de fet, feia la mateixa assignatura que ells i ens van donar l'opció de l'assignatura com dividir-la en 2. Una, que era quedar-nos aquí a fer un projecte també d'una startup, d'emprenedoria, i l'altra, fer una estada internacional. I alguns companys van decidir marxar i van estar una setmana compartint amb alumnes internacionals de molts llocs del món unes jornades on havien de realitzar com un projecte per uns emprenedors i s'unien entre altres companys d'altres universitats de tot el món. I van estar allà fent el projecte, ho exponien, també tenien l'oportunitat de visitar, o sigui, no tot era marxar per dedicar-se al projecte, sinó que també coneixien gent nova d'altres universitats que es dediquen al mateix que nosaltres. Molt important. Després, coneixien unes altres ciutats fora d'Espanya, de la nostra cultura, i crec que tots han vingut supercontents, s'han emportat un munt d'amics, i hi ha gent que ara marxarà per visitar-los, o sigui que sembla que és una experiència molt, molt guai. Veus? Ara tu estàs pensant, no haver marxat. Sí. No, però vull dir que està bé l'opció, no?, que veieu. Això és el bo, que la universitat et doni opcions, no? I aleshores, evidentment, són aquestes opcions de planificació, de gestió, d'innovació, són tots aquests projectes que mirem d'introduir. I això ho podem fer perquè som una universitat gran i obtenim diners. És a dir, això ho han fet sense haver de pagar, sense cap mena de cost, és a dir, tot finançat aquesta setmana. I, per tant, jo crec que això és important. A part, mirem de donar-vos una versió digital, hi ha assignatures amb simuladors, no sé si algú de vosaltres, la Natàlia o la Jana, no sé si la veu fer, la dels simuladors de sistemes d'en Daniel, no sé si esteu matriculats. Jo crec que tot això no ho tenia. Tot això no ho tenies, veus? Mira, el que he dit abans, veus? Tot això? Bueno, però les coses van evolucionant, veus? Mira. Jo estic matriculada per aquest semestre i em vaig matricular perquè em sembla superinteressant i molt útil i a veure com va, té molt bona pinta.
portareu una empresa i veureu si té, doncs, com si la portéssiu. És a dir, per tant, no la feu fer fallida. Vull dir, per tant, mirem, hi ha totes les parts, des de proveïdors, fins a gestió, fins a màrqueting, és a dir, com si portéssiu doncs una empresa hotelera, és un simulador d'una empresa real, i que les decisions que vas prenent doncs, es van retroalimentant en aquesta assignatura, perquè veieu una mica la tipologia, pot ser aquesta i moltes. Per tant, és important tenir una visió digital, però no heu de ser informàtics, heu de saber aplicar totes aquelles coses en el món d'avui, sense perdre la idea que, evidentment, el vessant humà és molt important. Ara me l'explicareu a les pràctiques i totes aquestes coses. Per tant, sí que vull deixar constància de tots aquests projectes, aquestes setmanes. De moment hem fet una estada a Bèlgica, una a Àustria i ens falta una a Finlàndia, que es farà ara en el març. Beatriz. Sí, jo afegir aquí que la Jana va estar a l'ENCAP. És veritat, és un dels projectes. Jana, és una altra d'aquestes activitats que fem. Jana, explica, perquè això, vull dir, en el teu moment, aquí també hi ha, ara també hi és, però també és una d'aquelles experiències que hi ha. Què veu fer? Què és l'ENCAP? És una competició? L'ENCAP és una mena de competició europea que van algunes de les millors universitats dedicades a l'hostaleria i ens vam reunir durant 3 dies a Maastricht a presentar un projecte que portàvem tot l'any preparant a la universitat amb 3 companyes més de turisme i direcció hotelera. I llavors, durant els 3 dies, ens reuníem també amb diferents estudiants d'Europa i presentàvem no només el nostre projecte, sinó que durant els 3 dies hi havia com mini competicions, diguéssim, en les quals ens barrejaven entre tots. I la veritat és que va ser superdivertit. A la feina hi ha feina, però vam aprendre moltíssim mentre fèiem el projecte i després, una vegada estant allà, va ser una experiència única per conèixer professionals del sector, perquè ve gent de tot el món, de totes les companyies hoteleres, conèixer gent de totes les universitats, vull dir, va ser superxulo. A mi em va encantar. No ho ha dit ella perquè és molt prudent, però van quedar les primeres d'Espanya. Vull dir que totes les que anaven espanyoles, vull dir, no van quedar les primeres d'Europa perquè això és molt difícil, però vam arribar a la semifinal, jo estic superorgullosa. Van arribar a la semifinal, i jo de vosaltres. Per tant, no ho ha dit, ja et dic, perquè van quedar les primeres d'Espanya. Per tant, òbviament, això té un mèrit i jo crec que més enllà de l'aprenentatge i de com quedis, és l'aprenentatge que t'endús i és l'experiència. I les relacions, que és una cosa que també és... Les relacions socials, professionals... Hi ha professionals que encara tinc contacte, sobretot a través d'Instagram, però amb gent amb els alumnes que vaig conèixer i amb algun professional també de Hilton i això, segueixo tenint algun tipus de relació. Llavors és molt xulo que després de tant temps d'haver-hi anat i tot, seguim en contacte. I tant, això l'has de mantenir perquè és una de les millors coses, no? Tot allò que t'endús més enllà de la docència. Jo crec que això és important. Per tant, veieu, cada moment té les seves i tothom explica una experiència diferent, veus? Jo ara no hi pensava que havies estat a l'ENCAP, veus? Sempre hi ha coses a compartir. Per tant, jo crec que, més enllà d'això, estem situats aquí. Doncs aquí ara sí que, perquè no em sentiu ni m'escolteu, que ja he mirat de fer-ho plural només a mi, doncs Beatriz i amb l'ajuda de la Natàlia i de la Marina expliqueu una mica què és el que es fa en aquest grau. Tinc jo la veu, Maria, ara? Sí. En principi, com són 4 anys, les assignatures es distribueixen al llarg d'aquests 4 anys. Els 3 primers són sempre obligatoris i arribem a 4 amb les mencions. Llavors, les assignatures, com veureu, són assignatures del tipus pluridisciplinar. Vol dir que ni són tot números ni són tot lletres, perquè, òbviament, després estan les específiques del sector. Això vol dir que la línia de batxillerat, el tipus de batxillerat que he de fer és indiferent. L'accés
pot ser des de qualsevol tipologia de batxillerat. Llavors, per exemple, al primer curs podríeu tenir economies, però també teniu dret a específiques, alimentació, higiene i seguretat alimentària, o després també teniu fonaments del sector turístic. I és llavors quan arribem al segon curs, que hi ha un component molt important a través de les pràctiques residents, que ja si de cas més endavant parlarem, amb aquestes assignatures d'allotjament 2, cuina 2, restauració 2. Després continuem amb més gestió, màrqueting, recursos humans i demés, i llavors arribem al quart curs amb l'optativitat, exceptuant el TCG, que el TCG és obligatori per tothom perquè es tracta de generar o investigar sobre algun tipus d'empresa del sector i, òbviament, s'han de tenir els coneixements previs de la resta de matèries. Amb aquestes optatives que escollireu, en funció del nombre que escolliu d'una menció o una altra, hi ha 3 grups. Les assignatures optatives generals, que no pertanyen a cap menció, i assignatures que pertanyen a la menció de direcció d'empreses hoteleres o a la menció de restauració. Llavors, si les que escolliu teniu un munt total de 30 crèdits, llavors, quan acabeu, si aneu grau en direcció hotelera, menció la que correspongui. Però no obstant això, la menció és una opció, és un afegit al títol. No us dona ni més ni menys credibilitat que el títol que obtingueu. Llavors, l'important és que teniu la possibilitat d'escollir les assignatures que vulgueu fer entre una menció, una altra i les generals. És a dir, abans tu entraves en un itinerari o potser al batxillerat teniu uns itineraris i d'aquí no podeu sortir. En aquest cas, igual us agraden unes de restauració, unes altres generals i unes altres empreses hoteleres i no passa absolutament res. Llavors, la qüestió que recomanem és que feu allò que vulgueu. Dels idiomes que heu vist, nosaltres no demanem cap nivell d'idioma, de llengua estrangera, per entrar, però sí que és cert que el nivell de sortida serà el mateix per tothom, perquè és el nivell de sortida que demana el sector que heu de tenir. Aquests nivells de sortida s'acrediten al tercer curs, perquè els idiomes són els 3 primers anys obligatoris, i amb aquesta certificació és una certificació vàlida a nivell europeu i a nivell de la resta de països. De fet, l'examen i les assignatures s'aproven per haver passat aquest examen i s'us acredita. Les llengües que fareu són anglès, francès i alemany, llavors d'aquí heu de triar 2. La idea és que aquells de vosaltres que no tingueu un nivell d'anglès equivalent al B2, no cal que estigui certificat, com l'anglès de l'idioma que mou el món, que feu anglès i després trieu entre francès o alemany. Si ja el nivell d'anglès el teniu assolit, llavors podeu fer francès i alemany. Quan arribeu, us fareu una prova de coneixements i a partir d'aquí estareu un grup o un altre. És a dir, l'entrada la marqueu vosaltres, però la sortida ha de ser per tothom igual segons les guies docents. No sé si voleu afegir alguna cosa, la Marina i la Natàlia, les assignatures, si són fàcils, difícils... Les de pràctiques, les de direcció i gestió d'allotjament, si voleu ja ho podem introduir aquí, si ho preferiu. Les pràctiques. Sí, sí. A veure, jo explico per més tècnica que expliquen la seva experiència. Dintre de les pràctiques que es fan a direcció hotelera, hi ha 2 tipologies de pràctiques que són les curriculars i les extracurriculars. Les curriculars són aquelles obligades, és a dir, que tots els alumnes han de cursar i han de superar, i aquestes es fan al segon curs i al tercer curs. El segon curs són externes, és a dir, perquè no és pròpia l'aula de l'escola, però sí que són a les aules vivencials, que són les instal·lacions de l'Hotel Campus, que és un hotel real amb el seu personal i la seva clientela, i després també una part es fan en un altre hotel a Barcelona de 5 estrelles perquè vegin una mica la diferència entre una tipologia d'hotel en un campus o una tipologia d'hotel en un altre entorn, i en una altra categoria i dintre del marc del conveni que tenim establert amb aquest grup hoteler, que precisament gràcies a això va permetre que durant la pandèmia els alumnes, tot i que estaven confinats, poguessin fer aquestes pràctiques. La Natàlia ho fem així, perquè ella ho va viure. I aquestes pràctiques són al segon curs. Les feu a les instal·lacions, teniu un tutor que és un professor, vosaltres teniu el tracte amb un client real, els horaris són els habituals del personal de l'hotel, es menja a les 12, és tot exactament igual,
Quan arribeu a tercer, feu les externes, que acabeu el curs a l'abril, i a partir d'aquí aneu a fer una estada a nivell nacional o internacional. I al quart curs, les pràctiques ja són optatives si escollim l'assignatura. Però a banda d'això, teniu la possibilitat de fer 750 hores més de pràctica. I que a vegades hi ha alumnes, ara ens ho explicaran, que fan els 3 mesos de pràctica, les 10 setmanes de pràctiques al final del curs tercer, i després s'ho junten amb l'estiu, llavors fan 6 mesos. Això ja és un tema opcional. Per tant, pràctiques en fareu moltes. Les de segon estan tutelades pel professorat i les de tercer i quart llavors ja estan tutelades pel personal de l'empresa. Llavors aquí ja us deixo la paraula a la Marina i a la Natàlia. Exacte, expliqueu-nos la vostra experiència perquè la Beatriz ja us ha dit que es poden fer nacionals o internacionals, per això a partir de tercer els alumnes acaben les seves classes ara al mes de març i així al mes d'abril poden anar a fer les seves pràctiques internacionals. Per tant, expliqueu-nos una mica l'experiència. Natàlia, Marina, Jana... La Marina encara no deu haver fet les pràctiques externes, però la Natàlia i la Jana, si se'n recorda, també ens les pot explicar. I també no ho ha comentat, ho afegeixo, la Beatriz, tenim cada any un workshop, que és una trobada d'empreses on venen les empreses del sector a la Universitat Autònoma precisament a buscar alumnes en pràctiques i a buscar alumnes per treballar. És a dir, venen a buscar el talent. Per tant, esperem que sigueu vosaltres aquest talent. La tenim la setmana vinent, ja ho podreu mirar per les xarxes. Aquest any sempre tenim entre 60, 70, 80 empreses i, per tant, gent de recursos humans, i aquest any hem hagut de tancar 100. És a dir, hem hagut de dir que no a empreses. Això també us dona la idea que el sector realment necessita gent i és un sector actiu. Per tant, ja aprofito també per dir-li a la Natàlia i a la Marina, a la Jana, ja no perquè cau molt lluny, sinó també podria venir com a ocupadora, però a la Natàlia i a la Marina que aprofitin que hi ha totes aquestes empreses per les seves pràctiques i per les seves ofertes, en el cas de la Natàlia que acaba. Va, us ho deixo a vosaltres ara. Deixo de compartir perquè així ens veiem més les cares. Natàlia, Marina. Sí, jo us explico una mica la meva vida universitària amb les pràctiques. Jo vaig fer les duals a segon, com ha dit la Beatriz, ens va pillar plena pandèmia. Estàvem una mica amb la incertesa de que no sabíem si podríem fer les pràctiques, si no les podríem fer, què faríem, però com sempre hi ha solucions. La universitat té convenis amb molts hotels i vam tenir la sort que teníem un conveni amb un hotel de 5 estrelles Gran Lux a Barcelona i vam poder fer les pràctiques obligatòries o curriculars allà i vam fer recepció, sala i cuina. És una bona forma per poder tractar una mica tots els departaments i saber com funciona l'hotel amb un gran àmbit. I jo, quan vaig acabar aquestes, vaig dir, mira, m'he quedat amb més ganes de pràctiques i no em volia quedar a Barcelona. I vaig anar buscant i al final vaig estar a un Relais Chateau, a un hotel 5 estrelles Gran Lux a Menorca. Vaig estar al departament de recepció i restauració i hi havia com 4 o 5 companys de pràctiques de Madrid, de pròpia Illes Balears, etc. I vaig conèixer molta gent, però també vaig treballar molt perquè era un estiu fort, on la pandèmia encara seguia, però la gent tenia moltíssimes ganes de viatjar, com ara, i va ser un bon treball per aprendre. I ara tercer vaig fer les pràctiques internacionals, podíem fer-les nacionals o internacionals, i jo vaig decidir fer les internacionals, que la universitat t'ofereix aquesta oportunitat de marxar, i jo crec que s'ha d'aprofitar. I vaig estar fent un cross-training a un hotel petit de 20 habitacions a Itàlia, a Florència, on vaig estar assistint al mànager, després vaig tractar el departament de pisos, F&B, restauració, recepció, fins i tot manteniment. I va ser un aprenentatge molt, molt fort i vaig dir, vale, aquí m'he adonat compte ja al 200% que aquest és el meu sector i que tinc una vocació molt, molt, molt gran. I estic així esperant el workshop perquè tinc moltes ganes de conèixer més empreses i de veure què puc fer quan acabi quart.
Molt bé, jo crec que has fet ho has provat tot, nacionals, però no a prop de casa, que podria ser, internacionals. No sé, Marina, tu encara no has fet les externes, però, no sé, els aprenentatges, creus que et servirà per gestionar els departaments, les de pràctiques residents, no? Les de direcció i gestió. Què ens expliques? Vale, jo explico que la meva situació és una mica diferent perquè jo estic a tercer. Llavors, sí que és veritat que amb les pràctiques que vam fer a segon vam estar tots molt contents perquè, clar, tu arribes i dius direcció hotelera i llavors et diuen, vale, farem pràctiques de cuina, sala, recepció, potser no t'agrada cuina o era el meu cas, per exemple, jo cuina no m'agradava gens i... Però no ets una xef, però això vol dir que no formem ni cuiners ni cambrers, eh? Exacte, llavors, clar, no ens n'hem sortit, no és la idea aquesta, oi que no? No, clar, jo vaig arribar a les pràctiques que vaig dir que serà això i quan vaig sortir vaig acabar encantada perquè ja no és només que t'ensenyin doncs, a cuinar o els tipus de cuina que hi ha, sinó que com que t'inciten a que tu com que t'entren ganes d'aprendre a cuinar i d'ensenyar-ho a tothom. Però que en principi no apreneu a cuinar, vull dir, de fet, sí que esteu en una cuina, però per què? Què és el que apreneu? Doncs què és el necessari, no? Suposo que quines mesures de seguretat i higièniques hi ha d'haver en una cuina, quin personal, com ha d'estar aquest personal, en una sala, doncs, si tens un espai determinat, quantes taules pots posar en aquell espai i quant personal necessitaràs per fer un esdeveniment concret, no? I com organitzar el personal. Veus com organitzar el personal. Segur que també en el cas de cuina doncs, també feu pressupostos, no? Dels menús, no? Els escandalls de costos, mira com riu la Jana, no? Que això segur que ho ha aplicat després, i per tant la realitat és que no farem Ferrans Adrians ni Roques perquè no és la finalitat d'uns estudis de direcció hotelera, però sí que potser a gestionar i a dirigir, potser en Ferran Adrià encara tindria el restaurant, no? Si hagués tingut algun graduat en direcció hotelera que li hagués sabut gestionar l'empresa, perquè la realitat és que ho va deixar perquè econòmicament no li sortia, no perquè no sigui un gran cuiner, no? Per tant, aquesta és una mica la feina en el nostre cas, no? Jana, tu te'n recordes? Què vas fer? Jo sí, jo en recordo les pràctiques també els primers dies a l'Hotel Campus. Mare meva, jo estava allà com un pollo sin cabeza. Però va molt bé perquè realment veus, perquè a vegades a l'aula quan estàs fent teòricament dius, i esto pa què? I llavors arribes a l'hotel i dius, amigui, per això era. I llavors ho vas aplicant tot i et motiva molt més, és com deia la Natàlia també, que vas veient i vas dient, uau, sí, això és el que volia, això és el que... I és una manera també de motivar-te perquè al final doncs, vens de batxillerat, que estàs a classe i que no veus mai al final, perquè serveix això, perquè l'altre, i aquí ho pots anar veient a mesura que ho vas estudiant, vas veient per què serveix. Llavors es fa molt més ameno. I, per exemple, jo vaig agafar totes les pràctiques possibles de vides i por haver perquè la veritat és que al final és la manera de sortir al món laboral amb una experiència i sabent realment, no és només el fet de com funciona el departament o què es fa a cuina o què es fa a sala, sinó el tema de gestió de personal, el tema de treballar amb equip, el tema de tenir una rutina, tot això al final les pràctiques és una manera fàcil de poder-ho agafar i de poder aprendre aquesta rutina i tot. I jo el que vaig fer va ser les primeres pràctiques, les vaig treure del workshop, gràcies al Sergio, un exalumne també, que em va fer una entrevista i ens vam agradar i vaig començar a treballar amb ell de pràctiques a la Làbriga, a S'Agaró. Llavors van ser nacionals en un hotel petit però de superluxe. I després, el següent any, me'n vaig anar primer a Bulgària, també en un hotel de, crec que tenia 700 habitacions o alguna cosa així, de luxe, una locura, però també era 5 estrelles luxe. I d'allà, per exemple, vaig conèixer un noi també de Madrid, que ens vam fer superamics i avui en dia seguim tenint en contacte i segueixo tenint contacte amb molt del personal amb el que vaig treballar allà. I després d'allà jo me'n vaig anar cap a Andorra, també a fer... a Bulgària vaig estar fent pràctiques generals de direcció, llavors vaig veure tots els departaments
i vaig poder estar treballant amb els diferents caps de departament i llavors et dona una visió molt general. També em va ajudar molt a veure cap a quin costat volia començar la meva carrera. I després també vaig anar a fer unes pràctiques de direcció general a Argentina, a Andorra, a l'Hermitage, que són 4 propietats, llavors també podia veure com són les residències o com és un hotel de 4, de 5 estrelles, gran luxe, i després d'allà em van contractar i llavors va ser super xulo, a més allà amb les pistes d'esquí i tot, i vaig aprendre moltíssim, i també les vaig treure del workshop. Llavors, a mi el workshop a mi m'encanta. Si estigués allà aniria només per visitar, a veure què tenen. Estic segura, començaries a passejar i t'oferirien coses. He de tornar. Beatriz, sí. Hola. A veure, una de les coses que jo volia afegir en el cas de la Jana i de la resta d'estudiants és que gràcies a Déu, quan portem ja tants anys formant gent, moltes vegades ells mateixos a la llarga donen pràctiques, donen feina als seus propis companys i excompanyis. La Jana s'ha trobat en situacions com aquesta, perquè la Jana, quan se'n va anar a Venècia, era un exalumne, després d'aquí se'n va anar a les Isles Caimán, després estava a Sergi, és dir que això realment és alguna cosa que ens satisfà molt, perquè que un exalumne agafi a un alumne, ells se senten molt més integrats, l'exalumne sap el que vol l'alumne, és una altra qüestió que enfrontar-se amb un món a vegades que no coneixes a ningú. És a dir, que al final tots estem al mateix lloc, els contactes són molt importants i ens trobem molt sovint. I això és una cosa que jo trobo que està molt bé i que gràcies a que portem tants anys i que tots estem contents, ells mateixos, a vegades quan estan aquí poden passar alegries i penes, però després quan marxen i tornen a agafar gent, ara al workshop jo estic desitjant per veure molts exalumnes de la casa que venen a agafar els seus companys, això vol dir que estan contents de la formació que han rebut al centre. I això ho reverteixen amb els propis alumnes. Jo crec que això és molt important i us ho agraïm molt a tots els exalumnes i els que esteu a punt, Natàlia, ja, com aquell qui diu, un cop estiguis, doncs esperem això que torneu. I per això cada vegada també el workshop és més gran perquè ja fa molts i molts anys que estem i per tant sí que és cert que els exalumnes també van tornant i venen a buscar aquest talent a la gent. Per tant, jo crec que això és molt, molt important. Com us he dit, podeu anar a fer pràctiques, però també podeu anar a fer una estada un any o un semestre en una universitat estrangera, com us he comentat, d'Europa, qualsevol país. El bo que té la Universitat Autònoma de Barcelona és que hi ha convenis amb qualsevol país i també del programa propi de la UAB, que és amb la resta del món i també amb finançament. Per tant, pots anar a fer un semestre o un any i demanar una beca. Evidentment, no t'ho cobrirà tot, però la major part. En principi, em sembla que cap de vosaltres, oi, tu, Jana, tampoc no vas marxar. Veu, les que esteu aquí sou de pràctiques internacionals, que és una altra manera d'internacionalitzar-se, no? Doncs sí que ara ja, un cop acabem la carrera, mirem de fer-ho el millor que podem i donant-vos tota aquella experiència possible dintre d'una aula i a través de les pràctiques arribeu al món professional. Aquestes són un exemple de coses que en principi es poden fer en un cop tens la titulació. Però jo crec que una explicació d'una experiència real és molt millor que això. Per tant, la Jana us pot explicar què hi ha després. Vull dir, hi ha vida després de selectivitat, sí. Hi ha vida després de la carrera, sí. Per tant, també. Per tant, Jana, sortides professionals, ja ho veieu, podeu formar part del sector dirigint empreses d'allotjament, hotels, i la Jana us podrà explicar, dirigint i creant serveis i empreses i gestionant departaments, però també treballant a màrqueting, a comunicació, a relacions públiques relacionades amb l'empresa hotelera. Jo crec que
no sé si la Jana en té uns quants de tots aquests. Per tant, ja la deixo en ella, que us expliqui possibles sortides professionals. Sí, jo la primera feina que vaig fer va ser a través d'aquestes primeres pràctiques a S'Agaró amb el Sergio, l'exalumne de la universitat, que després de les pràctiques em va contractar com a coordinadora del departament de housekeeping. Després d'Andorra em van contractar per estar a recepció com a supervisora, després ja va venir la pandèmia i tot, i després me'n vaig anar cap aquí a les Illes Caiman de supervisora de front desk també, llavors estic una mica allà amb operacions. I una vegada estant aquí a les Illes Caiman vaig començar a treballar una mica amb el departament de màrqueting i disseny i ara estic com a responsable, diguéssim, de tot el tema de màrqueting i promocions de 2 hotels i 2 restaurants. Sí que és veritat que a vegades pensava, hosti, m'agrada molt màrqueting, events i tal, però com ho aplico tot això? I agafant tota l'experiència que tinc d'hotels, la veritat és que m'ha sigut molt més fàcil perquè ara entenc molt bé com funcionen tots els departaments, com funciona un hotel, què necessitem vendre, com enfocar-ho una mica. I llavors l'equip que hi havia abans estava una mica perdut en aquest sentit perquè no tenien cap base d'hotels ni res. I llavors hi havia moltes coses que jo vaig entrar i dir, què està passant? Com pot ser que això no ho estigueu tenint en compte o que això altre no s'estigui fent o l'organització com la tenien i tot. I llavors la veritat és que jo estic superfeliç i supercontenta perquè tot el que m'ha donat la carrera ara ho puc estar aplicant des d'una part més de creativa i jo sempre he sigut una persona molt creativa. Els treballs potser no estaven tan bé, però estaven preciosos, jo ho reconec. Estaven molt macos. I ara tot això ho puc aplicar i la veritat és que tota l'experiència que he guanyat amb tots aquests anys de pràctiques i a la universitat i tot, poder-ho aplicar a esdeveniments, per exemple, m'encarrego dels esdeveniments també de tot el tema de relacions públiques, promocions internes i externes. Clar, tot això, al final, al tenir aquesta base, em fa que em sigui molt més fàcil a l'hora de poder vendre un producte que conec, perquè si no el coneixo em seria impossible. Llavors jo ara aquí estic, doncs això, de màrqueting i promocions i la veritat és que superfeliç. M'encanta i vull fer-ho per molts anys. Tot això, quants anys has estat fent tot això? Pocs. Sí, no, la veritat és que vaig acabar la carrera el 2019, 4 anys. 4 encara no, no? 3 anys i mig. Encara no. I a més, Jana, també vas fer, que a vegades ho tenim aquí, a part del recolzament del professorat, que tenim l'atenció molt propera, de la persona que s'encarrega de les pràctiques, del coaching i tal, també estan els propis alumnes que fan de mentor i s'hi expliquen allà on han estat, que han fet, els propis alumnes que estan aquí que potser aniran després, per generar una mica més d'informació o de confiança a l'hora de marxar. Sí, jo la veritat és que, per exemple, la feina aquí a les Illes Caiman també és gràcies a un exalumne que el vaig contactar a través de LinkedIn perquè l'havia vist en una presentació així i llavors res, el vaig agregar a LinkedIn i li vaig escriure per si algun dia tenia alguna oferta o el que sigui i de seguida em va enviar aquesta oferta i també el conèixer com funciona la universitat jo crec que facilita molt el dia com que et dona una confiança extra de dir jo he estat aquí, sé el que és, sé que funciona, llavors anem a donar-li un vot de confiança. I gràcies a aquest exalumne també ara estic aquí i em va donar l'oportunitat de poder créixer dins de la mateixa companyia hotelera i la veritat és que això va facilitar molt les coses, a part de que també, vull dir, és treballar-s'ho, no és de dir, ai, mira, hi ha exalumnes i ja està, és treballar. Estic segura, Jana, que no t'ho han donat perquè només siguis exalumne, per tant, és perquè ets treballadora, perquè ets una persona creativa i poses passió, que això es veu, no?, també a les coses. Per tant, no et vulguis treure mèrits, és a dir... És un punt extra, és un afegit. I tant, i tant. Però sí, la veritat és que sí, i també tot el recolzament per part del professorat, tot i ja no estar dins de la universitat, cada vegada que he necessitat una carta de recomanació o alguna validació d'algun aspecte tècnic o el que sigui, sempre he tingut 100% de recolzament i això la veritat és que estic superagraïda i molt contenta d'haver escollit la universitat perquè no sé les dades com seran, però aquesta la veritat és que estant o sense estar
segueixes sent part de. Vull dir, això per mi és una de les bases més importants que trec de la universitat. I nosaltres estem molt contents de tenir exalumnes com tu que es lleven quan encara és de nit, perquè que sàpigues que darrere teu la finestra era de nit i ara ja surt el sol. I no sé si veig el mar i tot. Ara estic una mica lluny del mar, però sí, el podem veure. Dic, no, el mar no, però he vist que s'ha fet de dia. És a dir, que realment us despertem d'hora i tot perquè ens pugueu acompanyar i sempre ens dieu que sí. Per tant, realment Superfeliç d'acompanyar-vos sempre. Tenim molts bons alumnes i això no es pot pagar amb diners. Vull dir que, per tant, moltes gràcies. I jo crec que això és molt important, és a dir, que les sortides professionals, que les actituds que la gent... Esperem haver-vos donat una idea del que fem. Si teniu algun dubte, doncs ara ens el podeu preguntar directament a través del xat, si voleu. Si teniu algun dubte, podeu enviar un correu a Secretaria Acadèmica. Podeu posar-vos en contacte amb la coordinació o amb mi mateixa. La coordinació és beatriz.santolalla@uab.cat. Jo soc maria.noguera, perquè tots els correus institucionals són els mateixos. Tenim aquests alumnes, aquests exalumnes, també els hi podeu fer preguntes. Ja sabeu que els estudis de turisme, això sí, no són finançats a la província de Barcelona. Per tant, nosaltres ens movem per tenir beques d'ajut, beques de promoció. La Fundació de la Universitat Autònoma de Barcelona ha posat línies de finançament perquè pugueu pagar mensualment sense interessos. Se'n fa càrrec la Fundació. I, per tant, senzillament, del que us hem dit, quedeu-vos... Mireu què és el que fem a les webs, mireu què és el que fem a les xarxes. Si algú té alguna necessitat específica, educativa, doncs tenim un servei que és el PIUNE, que us podeu dirigir per si teniu alguna mena de dificultat prèvia a la matrícula. Si escanegeu aquest codi QR veureu les sessions, si algú està interessat, perquè aquesta és online, però n'hem fet, ja portem 2 dies fent les presencials en el campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. El dia 6 de maig hi ha el Dia de les Famílies, durant l'abril, maig i juny. També fem els dissabtes, també fem jornades de portes obertes que us podeu apuntar. Per tant, ho podeu mirar a la web i si escanegeu el codi, doncs també ho podreu veure. Podeu venir a fer visites presencials, podreu contactar amb nosaltres, mireu el que fem a les xarxes i jo crec que això és una cosa important, no? Vull dir que és el que fem una mica entre tots, no? No sé si teniu algun dubte, alguna cosa que vulgueu afegir. Jana... Jo només volia afegir que, sempre, totes les xerrades que he fet ho faig, però deixaré el meu LinkedIn en el xat per si algú volgués contactar o el que sigui, que a vegades aquí en públic és una mica més xocant, però si algú volgués contactar o el que sigui, com que a mi m'ha anat molt bé, jo sempre el dono per si qualsevol cosa o per si acaso. Veus? És que no podem tenir millors exalumnes. Moltes gràcies, Jana. Jo crec que això és un valor afegit, no? I no sé si Natàlia, Marina, vols afegir alguna cosa a part de la Beatriz? Ara, després. Beatriz. Mira, jo vull afegir una cosa. Primer que sí que dic que la gent està molt, molt lluny. Arribar allà és una excursió. I me'n recordo els primers temps de fer pràctiques fora del seu entorn habitual, que ja quan havia d'anar a la Costa Brava, ja veia, i mira, han arribat en tants pocs anys. Vull dir que si us està oferint, Natàlia o Marina potser ara no encara, Natàlia, si te'n vols anar cap allà, allà tens a la Jana. I hi ha una altra cosa que volia afegir, un parell de coses. De les sessions, si algú no pot venir els dissabtes, els dies de la família i prefereix fer una altra setmana, llavors podeu contactar amb mi, que anem un dia i una hora de dilluns a divendres. I després també, afegir que a part de les necessitats que deia la Maria a través del PIUNE, també hi ha altres programes com el Tutor Esport, per esportistes de nivell. És dir, que la Universitat Autònoma és una universitat molt gran, que té molts serveis i que en un moment donat es pot adaptar a les circumstàncies que podem tenir. És dir, que si teniu interès en fer aquestes titulacions o qualsevol altra dintre del campus, òbviament en podeu gaudir pel fet de ser alumne. D'acord?
res més. I aprofito per donar-vos les gràcies abans que la Maria tanqui o elles vulguin dir alguna cosa. Maria, pel xat estan preguntant el tema dels preus. Sí, ara mateix, mira, us estic posant el link on podeu trobar tots els preus amb els finançaments. Com us he dit, són estudis no finançats, per tant, a tota la província de Barcelona són, de fet, la direcció hotelera, com és l'únic lloc, és de preu privat. Són 5.900 euros, es pot pagar en 2 plaços, es pot pagar finançat de forma mensual, com us he comentat, i us passo aquí, hi ha un simulador, hi ha les beques, les matrícules, com matricular-te a les beques a les que pots accedir de tot tipus, i és per això que mirem d'obtenir finançament perquè pugueu anar a fer aquestes estades internacionals totalment gratuïtes i evidentment, de que puguem obtenir tota la resta de forma totalment gratuïta. Aleshores, nosaltres som una universitat pública, formem part de la Universitat Autònoma de Barcelona, això vol dir que tu no pagues res, no hi ha prematrícules, només pagues en el moment de matricular-te i només pagues pels serveis que t'ofereix, per tant no hi ha res a fons perdut de matrícula, prematrícula que després puguis perdre com alguns altres centres. Vull dir, tu aquí et preinscrius, fins que no et matricules, doncs no has de pagar cap mena de matrícula i si després no et matriculessis, doncs evidentment no hauries de pagar res ni hauria cap quantitat que perdries ni cap cosa d'aquestes. Per tant, us ho he posat aquí en el xat. No sé, Natàlia, Marina, voleu afegir alguna cosa més per motivar aquesta gent en un sector que a vosaltres us agrada? Sí, que a mi m'agrada molt acudir a totes aquestes activitats, tant workshops com reunions a portes obertes, tot, perquè m'agrada escoltar com hi ha valoracions reals d'alumnes que ara estan treballant a llocs on m'encantaria estar i és una que motiva molt a mi, que ja estic a punt d'acabar i dic que sí, que puc trobar alguna que m'agrada, que sé que aquest és el meu sector i que hi ha gent que ha sortit d'aquesta universitat que està treballant a llocs molt, molt guais arreu del món i que és una carrera que té moltíssimes oportunitats. No sé, jo faria 5 anys més de carrera. Bé, si de cas fas un màster, Marina, Natàlia, vull dir, saps? Ja no cal, no cal. Un altre, si de cas ara, un màster. Mira, si ara t'agraden els esdeveniments o vols el de gestió hotelera per acabar, això t'ho deixem fer, però ja la carrera l'acabes, Ja sabem que ets bon alumne, però l'acabes. Ja tenim més coses, no fa falta tornar a fer el grau. Doncs, moltes gràcies. Perdoneu. Sí? No, una coseta, és que jo no m'he pogut connectar abans perquè estava treballant, que avui estic teletreballant, i em connecto perquè una persona interessada que ve del Regne Unit vol matricular-se a turisme. Sé que n'hi ha una altra sessió a les 4, no sé si sereu les mateixes. Clar, s'ha connectat però no entén el català, no entén el castellà, parla en anglès. I en chinese, perquè és de Hong Kong. Llavors, clar, m'ha dit, a veure, Marina, si pots escoltar i després m'ho tradueixes. Jo a les 4 em tornaré a connectar per fer-li una miqueta d'intèrprete. Doncs ella que està interessada en direcció hotelera, perquè si només hauria de ser en turisme, en anglès, si només sap anglès... Sí, correcte, la que sigui totalment en anglès. Doncs aleshores és el grau de turisme en anglès, que aquesta tarda sí que l'explicarem, però clar, la xerrada sí que la farem en català-castellà, però sí, doncs passa-li les dades, és a dir, per exemple, envia'm un correu, en el meu correu maria.noguera@uab.cat, i si no, doncs ho busques a la web i si no, hi ha el coordinador, si tu me l'envies a mi, doncs ja ho faríem i aleshores podem fer una sessió personalitzada o el coordinador o jo amb ella i aleshores li expliquem si és en anglès, doncs en anglès. L'única opció d'estudis que fem en anglès és el grau de turisme en anglès. El grau de direcció hotelera sí que fem assignatures en anglès, però clar, són fins a un curs, és a dir, fins a 60 crèdits. Això vol dir que ha de tenir nocions d'espanyol, de català-castellà. No, el que sigui totalment en anglès. Doncs és el grau de turisme en anglès. Doncs m'envies un correu, jo ara te'l posaré al xat, per si no... Ara l'escriuré al xat i escriuré
és el meu, o el del coordinador, el del coordinador del grau de turisme i del grau de turisme en anglès, aquest és el meu, i el coordinador perquè jo estic a Cerdanyola, llavors ella ha de vindre per fer uns tràmits, no sé quin mes, llavors quan vingui aprofitem, la porto a la universitat. Perfecte, doncs aleshores no cal. Jo anava a dir que ho podíem fer via Teams o via Zoom, però si ha de venir aquí, doncs molt millor, perquè així també veu les instal·lacions. Perquè ara ella on està vivint, dius? O és anglès? A Escòcia. Sí. És escocesa o no? És britànica, sí. És britànica. És britànica. És passaport britànic. Està acabant com a l'HND, que li diuen que és com un superior aquí. High degree en turisme, no? Llavors el que vol fer és fer l'homologació i començar aquí a la universitat. Doncs aleshores depèn de què hagi fet, doncs ja es mira si és a graus o si és a màster, si li interessés, el que pugui accedir. Clar, però això li deu dir de vosaltres, no? Amb això pots... Exacte, en funció del que hagi fet, perquè si ha fet un degree, vull dir, si ha fet un bachelor, si ella hi ha fet un grau... No es considera bachelor, es considera com si fos aquí un superior. Doncs aleshores ho mirem, ja parlem amb ella. Jo t'he posat en el xat el meu correu i el del coordinador del grau de turisme i grau de turisme en anglès i ens veiem. I evidentment podeu venir. El mateix que us convido a tots, que pugueu venir a les jornades de portes obertes o a sessions aquestes individualitzades. Doncs moltes gràcies. No sé si teniu algun dubte més o alguna cosa que vulgueu comentar. No sé, Beatriz, moltes gràcies. Jana, moltíssimes gràcies per ser aquí, des de les Illes. Marina, Natàlia... Realment no tinc paraules. Moltes gràcies a tots i a tots els que ens acompanyeu. Si teniu algun dubte, ja sabeu on som. A la Universitat Autònoma de Barcelona us esperem.